Hola a tothom, benvinguts al capítol 160 d'un vídeo diari, d'un blog diari on explico la meva vida i les meves coses tal i com sembla, o tal i com són, o tal i com les vull explicar. Avui comencem el vídeo ben tard, com està passant últimament, que estic començant ben tard, perquè, bueno, sempre passen coses. Avui el Nil està malalt, ahir ja ho estava, no ha anat a l'escoleta, llavors ha estat un dia, doncs, com molt d'estar a casa, d'estar tranquils, no hem fet res d'especial, no hem anat al parc, no li passa res greu, no cal que ningú es preocupi, està bé, però té febre, té mocs, té conjuntivitis i no és plan d'haver-lo de portar a l'escola si no és necessari. Està nyico. Hi ha una paraula a Mallorca que s'utilitza bastant que es diu nyico, que significa estar patxutxillo, trist, cansat, es queixa, bueno, això. I jo he aprofitat la migdiada per fer cosetes de construcció i ara s'ha anat a dutxar amb la seva mamà i segueixo fent cosetes de construcció, que en el cas d'ara mateix és tallar aquesta fusta just per aquesta línia que acabo de marcar, perquè això és pel sostre aquest que estàvem construint en aquell passadís. No sé si te'n recordes, però bueno, fa uns dies vam utilitzar aquest sostre com a sistema d'entrenament per posar sostres, que a veure si algun dia li dedico una estona i continuo, ho acabo no, perquè les coses, acabar-les, a mi no se'm dona massa bé. Com això, per exemple, no? Obrim el forat d'una finestra, posem la finestra, però l'aguantem amb serjants i fem que la finestra sigui inútil i que no es pugui obrir. Llavors, si ho deixem a mitges, mola més. O com això, no? Que comencem a forrar de fusta una porta i quan li falta una miqueta de massilla, una pintadeta i així, també ho deixem per un altre dia. O això, no? Que posem aquí la massilla per posar el pladur ben tapat i no li fem una lijamenta i per tant no ho podem acabar de pintar correctament. Bueno, si fos una llista de projectes que tinc a mitges, segurament aquest vídeo duraria, no sé, segurament aquest blog quedaria a mitges i no l'acabaria, perquè potser duraria 48 hores i de cop ho deixaria estar per un altre dia, per si un cas, saps? Per si després tinc una estona. Jo no sé com s'ho fan els youtubers que construeixen coses, perquè jo després de construir una cosa, fer un vídeo, penjar-lo, necessito, doncs, ordenar, per així dir-ho, perquè si no, passa això. Que és que quants dies fa que vam fer aquest forat de la finestra? Moltíssims. I això segueix aquí. També perquè només puc anar una vegada al mes al .net a portar aquest tipus de residus. Però podria haver posat en una bossa, podria haver escombrat. Bueno, aquestes coses. El que podria haver fet són moltes coses. El que he fet ha estat deixar-ho aquí, perquè no sé si tu et molesta, però a mi no em molesta en absolut. Vaig a tallar aquesta fusteta i la posarem... No la posaré avui perquè no tinc els cargols, però estic intentant fer cosetes per anar avançant mica en mica. Donem per finalitzada la sessió d'avui de tallar fustetes. Me'n vaig a la dutxa perquè ja toca. Doncs apa, no sé si estic més guapo o no, però més net segur que sí. Netejar pipis i caques de gats no em fa fàstic, però és una cosa que em fa tan pal. Avui vaig a la feina, ja havia marxat, però avui és dimarts, avui es treu orgànic. Fa no sé quants anys que visc aquí i encara no m'ho sé de memòria. En principi, en teoria, la recollida selectiva és més ecològica, no sé, més... No sé què és més, però hauríem de dir que és un benefici, suposo. I a mi no, la veritat que no m'ho sembla. A mi em sembla que és una miqueta incòmode. Quins són els beneficis exactes? Perquè de debò que no ho entenc. El fet de que passin cada dia vol dir que no genera més
més despesa de combustibles i així, i de professionals, no sé, no ho entenc. Però bueno, és el que toca, i si no t'agrada, pots pagar igualment el servei i portar-ho tu al .net, que no et preocupis, que allà s'encarregaran de dir-te que això no ho pots tirar així, que no ho pots tirar això. Jo estic a tope amb reciclar, amb separar, amb reduir i amb tot això, no em malinterpretis. Però allò de la recollida selectiva, dia a dia, porta a porta, no ho acabo d'entendre del tot.